La càtedra Hipòlit Nadal i Mallol ha començat un nou cicle on pretén mostrar el món del periodisme i la comunicació des de perspectives diferents. Per aconseguir-ho, ha organitzat 7 conferències i converses amb diferents professionals. La primera d'aquestes s'ha presentat aquest dimarts al Casino de Girona i ha anat a càrrec de la periodista Laia Coll, qui va parlar del món del periodisme amb perspectiva de gènere. La iniciem, aquest cicle de conferències organitzat per la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol, amb una xerrada al voltant del periodisme esportiu, sobretot en clau femenina. La nostra convidada és la Laia Coll, precisament una antiga alumna de Comunicació Cultural de la Universitat de Girona. Durant la conversa, Coll va explicar que quan va començar el món del periodisme es va trobar que les notícies d'esport sempre anaven a càrrec dels homes, mentre que les dones s'encarregaven de la producció o les xarxes socials. Afirma que l'han posat en dubte moltes vegades per ser una dona i voler informar de la situació esportiva, i que ha tingut la sensació que havia de demostrar constantment els seus coneixements. Creu que no ha tingut les mateixes facilitats que els homes, però que tot i això té la percepció de que la situació ha millorat als últims anys i que cada cop s'està donant més visibilitat a les dones al món del periodisme esportiu. Amb tot, la conversa va ser oberta al públic i van participar els estudiants de Comunicació Cultural de la Universitat de Girona, el mateix grau que va cursar la periodista. La presentació d'aquest dimarts a càrrec de Laia Coll va ser la primera de diverses conferències que tindran lloc durant les pròximes setmanes i que enfocaran el periodisme des de perspectives diferents.